Garantir la seguretat dels usuaris ha estat una de les prioritats que s'ha marcat Baiter 2000 davant l'escenari d'una nova temporada d'hivern. A banda de pistes i remuntadors, l'estació de muntanya també aposta molt fort pel parc lúdic i el miniclub L'Esquirol, equipaments que han donat molt bons resultats en el passat, sobretot entre famílies. A més, hi ha novetats comercials. S'amplien les facilitats per la compra d'abonaments de dia i de temporada i es reforça la venda de forfets a través d'internet. S'han fet millores als accessos als últims trams, col·locant noves biones de seguretat, arranjant talussos i col·locant-hi més xarxes. Passa també per la seguretat tot el que seria noves xarxes i nous suports d'última generació a la zona dels més petits, a la zona de votants, a la zona del parc lúdic. Seguretat de remuntadors, amb instal·lació d'uns dispositius pels més petits en el telecadira, arranjament de pistes en trams on poder costar una mica més a conservar la neu. Passa per una posta a punt molt important a tota la xarxa de neu artificial. La previsió de l'estació a Setcases és obrir l'últim cap de setmana del mes de novembre si hi ha uns mínims. De moment la neu ja ha fet acte de presència, però acompanyada del vent del nord. A Baiter 2000 sempre li afavoreix més un episodi de llevant. Si les condicions ho permeten, doncs s'obrirà amb garanties. Nosaltres estem a punt, comencem a produir neu, com podeu veure, i si a més ens neva una mica i ens neva de llevant, doncs se'ns deixarà l'estació en bones condicions. A Vall de Núria es preveu iniciar la temporada d'hivern el 2 de desembre, després també de setmanes intenses de preparació.